Molt bé, doncs briefing de l'etapa 4 de la Pyrenees Stage Run. Etapa aventura. Què vol dir això? Doncs vol dir que aquesta etapa no estarà marcada. Vosaltres, com sabeu, en el reglament us obliga a tenir com a mínim un membre de l'equip, un rellotge GPS amb el track, doncs en aquesta etapa haurem de seguir el track. Sí que és veritat que també aquest tram de GR està molt ben senyalitzat, amb les línies vermelles i blanques típiques del GR, però haureu d'utilitzar sempre això. Potser teniu alguna petita ajuda en algun trencant, però no hi compteu, d'acord? Bé, doncs una etapa que és l'etapa més curta, 20 quilòmetres només, però 1.900 metres positius. Andorra no es regala cap quilòmetre ni cap metre. És tot pujada i baixada, com veureu, com gairebé tot Andorra, però és una etapa molt divertida. Començarem ben d'hora pujant al Coll d'Ordino, amb un tram d'entre 4 i 5 quilòmetres i uns 800 metres positius. Allà tindreu el primer avituallament, d'acord? És una pujada que de seguida l'agafarem després de potser els primers 500 metres o un quilòmetre, ja començarem aquesta pujada directa. Es puja fàcil, però amb calma, d'acord? Un cop al Coll d'Ordino, on hi ha l'avituallament, a partir d'aquí una baixada bastant llargueta que ens portarà fins a Ordino Sagudet, al poble, i també és per un camí fàcil, és anar vigilant els trencants, i des d'aquí un tram de puja i baixa fins a arribar a la carretera, que després de fer un tram de carretera i trencar a la dreta per una pista petita de caminar, doncs veureu que de seguida tornarem a creuar aquesta carretera per anar cap al poble d'Arans, aquest tram de 10 quilòmetres, i al poble d'Arans farem el segon i últim avituallament de la quarta etapa. Una vegada a Arans ens queda la secció final, que té uns 800 metres més o menys de desnivell en uns gairebé 6 quilòmetres, on la meitat, amb 3 quilòmetres, pujarem al Coll de les Cases, una pujada bastant dura, però sobretot per aquestes alçades de l'etapa i de la cursa, però que la podreu fer bastant fàcil. I des d'allà, la baixada cap a Arinsal és complicada, és molt vertical, hi ha moltes arrels, hi ha pedra, és per mig de bosc, simplement vigilar, intentar acabar l'etapa sencers, arribareu en un tram d'urbanització que us portarà pels carrers d'urbanització fins al pàrquing del surf d'Arinsal, on us estarem esperant amb els braços oberts.